Bon dia a tothom des de Girona. Bé, ja veureu de què us vull parlar, del feixisme que està desbocat i sense cap tipus de mirament. I les proves les tenim a diferents llocs, començant per Ciudadanos. Ja veieu el senyor Albert Rivera i la Inés Arrimadas retirant llaços i criminalitzant la gent que posa els llaços i cridant a tots els seus sequassos i tota la seva patuleia que baixin a la nit, doncs amb màscares, amb cúters, a retirar-los. Aquesta gent realment són perillosos. Ciudadanos és un càncer per a la democràcia, són perillosos. És un partit que no hauria d'existir en un qualsevol país demòcrata. I no hauria d'existir perquè estan donant cobertura a aquest tipus de gent. I estan incitant a aquest tipus de gent. Ciudadanos és igual que l'NSDAP, que els nacionalsocialistes alemanys. Recordeu com tractaven els jueus, com van començar a tractar els jueus? Primer van començar a dir que eren els culpables de tot. Per Ciudadanos, els independentistes, som els culpables de tot. Sense anar més lluny, Sant Andreu de la Barca, sabeu quina està l'última de Sant Andreu de la Barca? Han prohibit a l'Assemblea Nacional Catalana posar un estant a les festes majors, ficar una de les conegudes barraques, com es fan en diferents festes majors. Però en canvi, Ciudadanos i el PSC tindran la seva. I el motiu que li van donar a l'Assemblea era que no volien polititzar les festes. Aleshores, pregunto, què collons hi fa parades de Ciudadanos i dels socialistes si no volen polititzar la festa? Una altra més d'aquestes de Ciudadanos, a la que té una mica de poder, a la que té una mica d'influència, veieu què fan. Estan fent un apartheid, estan apartant els independentistes, ens estan criminalitzant. Tot comença així, després comencen les detencions, les il·legalitzacions de partits, i vés a saber si algun dia cremaran al Parlament. Són gent perillosa? Sí, els de Ciudadanos són gent perillosa, ja veieu les actituds que tenen els seus sequassos. Només heu de veure una de les seves grans amigues, aquella, la senyora Garrido, ja no ni vull dir el seu nom. Aquesta del no me toques que tengo cáncer, o del no me toques, es TV3, no me toques! Aquesta que xiscla com un berro. Aquesta és la mateixa que fa 7-8 mesos va agafar i va escriure'm, em va enviar notes d'àudio amenaçant-me via Facebook. Jo vaig fer un vídeo, el vaig publicar. Aquesta dona està relacionada amb Jusapol, que té uns altres de Jusapol, com el senyor Perdiguero, un inspector de la policia que es dedica a filtrar dades dels detinguts. I aquí no passa res, però vaja, ja sabeu que a la Policia Nacional, a la Policía Nacional, no passa res, perquè aquesta gent es dediquen a filtrar dades de detinguts. A part de filtrar dades de detinguts, també es dediquen a intimidar la gent. Ja veieu el dia 1 d'octubre. Aquesta gent també es dedica, Quines altres han fet? Junqueras és un osito, a aquesta persona li ha passat alguna cosa? No. Es dediquen a pallissar fotoperiodistes. A aquesta persona li ha passat alguna cosa? No, perquè clar, com que és un dels seus caps a Catalunya, aquí no passa res. Però tornant a la senyora Luisa Garrido, aquesta senyora, en diferents vídeos del seu canal de YouTube també s'ha dedicat a amenaçar independentistes i dir que ella agafaria un arma i que ens mataria a tots i que això només s'acaba assassinant-nos. Aquí no passa res. Però us imagineu que un independentista basc digués que s'ha de matar tots els polítics espanyols i que s'ha de matar tots els unionistes? El tractarien de terrorisme, de tarra. Però clar, com que és una unionista, aquí no hi ha terrorisme unionista, aquí no hi ha feixisme, aquí no hi ha franquisme, no? Aquest és el país que volen construir, aquest és el país de l'odi que volen construir. Castella no canviarà mai, Espanya no canviarà mai. I amb aquesta gent no canviarà mai. I la justícia, ja veieu, la fiscalia fa el que li dona la gana, actua de la manera que li dona la gana, prevaricant, igual que els jutges. I després a sobre, entre tots, s'han de pagar els jutges del senyor Llarena perquè se'n vagin a Bèlgica a defensar-lo. Patètic. Però vaja, això als espanyols ja els hi va bé, i a la policia ja li va bé, i a tota aquesta patrulla que els vota ja els va bé. En fi, poca cosa més pot aportar aquest estat. Val més lluitar per la llibertat, seguim denunciant aquesta gent, els seguim denunciant sempre, i a la Policia Nacional que té aquests mètodes, potser que els comencem a canviar si realment voleu ser una policia democràtica. Per cert, veieu aquest pont d'aquí darrere? Ho veieu aquí? Això és un avís a l'Ajuntament de Girona. Per què no complim ja la llei de memòria històrica i comencem a treure l'àguila franquista? A l'Ajuntament de Girona i l'Ajuntament de Sarrià de Ter, però pel que sé això és de Girona. Per què l'Ajuntament de Girona, que és un ajuntament republicà, no compleix la llei de memòria històrica i treu aquesta àguila d'aquí? La veieu, aquesta àguila? Per què no la treuen? Ja ho hem dit tot. Visca la República de Catalunya.